Benvinguts novament al Xarxamoc. Avui ens acompanya l'escriptor Jaume Cabré. Estem davant una de les figures de referència de la literatura catalana actual i un dels autors més internacionals, no solament perquè bona part de la seva obra s'ha traduït a diversos idiomes, sinó per l'extraordinària acollida que han tingut títols com Les veus del Pamano. Des dels anys 70, en què des del col·lectiu Ofèlia Dracs aposta per una literatura de qualitat capaç de fidelitzar un públic lector en català escàs en aquells anys, l'ambició literària de Cabré creix en cada obra, allunyat de les modes i de les urgències editorials. La seva escriptura és de cocció lenta i pacient. Aquesta ambició, present en altres novel·les com La Teranyina, Senyoria, L'ombra de l'eunuc o el recull de contes Viatge d'hivern, arriba a les cotes més altes en les darreres publicacions, Les veus del Pamano i Jo confesso, dues fites en les lletres catalanes. Però la constel·lació creativa de Cabré no es limita a la novel·la i el conte, on excel·leix. També ha conreat el teatre i ha publicat assaigs de reflexió literària. A més, a partir dels 80, col·labora en diferents guions de ficció televisiva i cinematogràfica i en sèries per a TV3 com ara Estació d'enllaç. Així doncs, les raons perquè siga ací avui, a Xarxamoc, són més que evidents i li agraïm de cor la seva col·laboració. La pregunta que li voldríem formular és la següent. Com a escriptor d'èxit, traduït a altres idiomes i valorat per la crítica, quina percepció teniu de la recepció de la literatura catalana a Europa? Per respondre això, entraré a partir de la meva experiència personal i a veure si amb això podem ampliar la resposta. Jo tinc molt present que en els anys 80 teníem la percepció, els escriptors que volíem ser traduïts i els editors que tenien interès que els seus escriptors fossin traduïts, teníem la percepció que la manera natural d'anar a les altres llengües europees era sent traduït al castellà. I si eres traduït al castellà era més fàcil anar a parar a altres llengües. I això era una mena de dogma que es volia seguir. I en aquells moments era relativament senzill, poso una mica en dubte el que he dit, relativament senzill, ser traduït al castellà perquè la transició feia poc que havia començat i hi havia una certa mala consciència a Espanya respecte a la situació de Catalunya, de la llengua catalana en general, de Catalunya en concret, del franquisme i la prohibició de la llengua i tot això. I aleshores hi havia fins i tot un moviment de simpatia cap a la llengua catalana. Amb els anys, i ja entrant en els anys 90, això es va convertir en una reticència. Tot allò que venia del català de la llengua catalana era vist amb suspicàcia a Espanya. Però el que sí que es va veure era que el castellà no calia que fos una llengua pont i podies anar directament als mercats diferents d'Europa sense haver estat traduït al castellà. Entre altres coses perquè cada vegada et trobaves amb més lectors, o sigui que les editorials tenien més lectors de català, de llengua catalana, que no pas uns anys abans. Gent que o havia estudiat català o l'estava estudiant, o que amb els seus coneixements de francès, portuguès i espanyol combinats, uns o altres, podien llegir perfectament català. Llavors els interessava fer les lectures directament amb la llengua catalana. Aleshores, el que sí que ha resultat és que ser traduït al castellà va molt bé, però no és cap condició per ser traduït a altres llengües. Aleshores, què passa? Que avui ser traduït a qualsevol llengua comença a ser interessant des del punt de vista comercial pels editors d'aquestes altres llengües. I això és molt important, perquè no fan una traducció només perquè hi ha una llengua que té problemes, que no és això, sinó que la fan perquè saben que poden guanyar diners amb la traducció d'una novel·la o d'una obra de teatre, per exemple, perquè el teatre també, el teatre en llengua catalana a Europa té moltes estrenes. Aleshores,
la mentalitat ha canviat tant que si en els anys 80 la pregunta que em feien, sobretot a Espanya i a França, era per què no escriu en castellà? La primera pregunta que et feien, que et deixa descol·locat, el que passa que ja saps la mentalitat, no? I per què escriure en castellà? Per quina raó? No? Després, aquesta pregunta ja no existeix i es considera amb absoluta normalitat el fet que et presentis a Alemanya o et presentis a Suècia o et presentis a Itàlia, on sigui, amb una obra traduïda directament del català. Això vol dir que anem traient obstacles en una situació que estava plena d'obstacles. Penseu una cosa, que ser traduït al castellà avui dia, fins i tot, costa una miqueta per aquella reticència que dèiem. Fins i tot un editor pot dir m'interessa molt la seva novel·la, per exemple, no? Però no la puc publicar perquè no la vendré. I això, que durant molt de temps ha estat així, en el meu cas, jo confesso, ho ha trencat, perquè ha interessat tant el lector en castellà, el lector espanyol, espanyol o llatinoamericà, però el lector en castellà, que no tan sols això, sinó que han volgut més coses. I aleshores l'editor ha pogut anar donant altres obres a partir del Jo confesso, Les veus del Pamano, Senyoria, ara sortirà Viatge d'hivern, perquè s'ha trencat aquesta reticència perquè el que volen és, bueno, això m'interessa des d'un punt de vista literari, m'interessa com a lector, doncs endavant. I aleshores aquella reticència sembla que es trenca. Parlo del meu cas. El que no et podria dir és si això és una qüestió que jo estic segur que sí, que es pot generalitzar i que pot començar a generalitzar-se. Aleshores, en el meu cas et podria dir que en aquests moments, després d'una situació, les primeres traduccions eren lentes, costaven de fer, costava recordo amb l'hongarès, amb el romanès, amb el francès, que van ser les primeres traduccions que em van fer, en allà intervenia molt directament el meu editor, gairebé convertint-se en un agent literari. La situació ha anat variant, s'ha anat professionalitzant i a partir del moment en què he entrat en la xarxa dels agents literaris, a partir de la meva de l'agència literària on estic, aleshores és molt més àgil perquè la persona que ho fa es dedica només a això. L'editor té altres maldecaps que no pas de dedicar-se a vendre els llibres a altres editors. Aleshores, això, al mateix temps, ha fet que en aquests moments tingui en total, els meus llibres, uns i altres en llengües diferents, estan traduïts a unes 25-26 llengües en aquests moments. El que té més traduccions és Jo confesso, que en aquests moments en té 7 només de fetes, però estan en procés de 16 a 20. 16 segures i segurament seran 20 en poc temps. Pensa que l'elaboració d'aquesta novel·la suposa un any. L'elaboració de la traducció i l'edició en la nova llengua dura aproximadament un any, perquè és una novel·la molt gruixuda. Amb Les veus del Pamano hem arribat a 16 traduccions, amb Senyoria 11, amb L'ombra de l'eunuc 5, Viatge d'hivern, que és un llibre de contes, 3, però que també seran 4 aviat. Vull dir que són moltes traduccions per les quals estic molt content, i sobretot la meva percepció és que la recepció de la meva obra va molt lligada a la recepció de la literatura catalana, en el sentit que ja es considera una cosa normal la presència de la literatura catalana. Fa 15 anys no era una cosa normal, més aviat era una cosa desconeguda. Sí, ja he sentit parlar de la llengua catalana. Però existeix la literatura? O sí, he sentit parlar que hi havia clàssics. Però hi ha literatura contemporània? Això són preguntes dels anys 80 i 90. De tota manera, crec que hi va haver un punt d'inflexió que va ser Frankfurt 2007, ja molt cap aquí, que va posar en òrbita la literatura catalana. Hi van anar desenes de poetes, traductors, dramaturgs, novel·listes, narradors, assagistes, pensadors, fins i tot crítics, de totes les àrees de la llengua catalana, des de l'Alguer,
la Franja, el País Valencià, les Illes, Catalunya i Catalunya Nord, tot plegat. I sobretot es va donar un cas molt curiós, i és que els mateixos lectors alemanys i fins i tot periodistes alemanys deien l'existència de la literatura catalana contemporània era un secret d'estat molt ben guardat per l'estat espanyol, perquè no volien que se'n parlés. I en el moment en què explota diuen, però com pot ser que hi hagi tanta cosa i amb aquesta vitalitat i amb aquestes ganes? I era un tast important de literatura contemporània, però esclar, també venia a la motxilla, també venia, però és que Maragall, o és que Estellers, és a dir, no és només els actuals, sinó que tenim tota una tradició que ens arriba fins als Marc Llull, Martorell i tot el que vulguem. I això ha suposat sobretot una curiositat, una mena obrint la porta a una nova realitat que és l'existència de la literatura catalana. I en això em sembla que tots els que hi contribuïm, com sigui, des d'agents literaris fins a escriptors que volem, que ens agradaria ser traduïts, fa que la presència cada vegada sigui més una cosa, la presència i l'existència de la literatura catalana. Dic a Europa com a reflex o com a potser metonímia del món, sigui una cosa ben normal.